No és la plaça de l'Espluga encara que hi ballin els seus gegants o que hi piquin els seus bastoners. És la plaça Batista Roca, dins del complex de Casa Llavasa, a Durro, i amb les autoritats de l'Alt Pirineu i la Vall de Boí, la Secretaria General de Joventut i l'Ajuntament de l'Espluga per inaugurar la nova etapa d'aquest equipament construït a obra de vila per desenes de voluntaris que des del 1981 han aconseguit convertir aquestes antigues bordes en una casa espluguina per acollir aplecs i trobades escoltes. 25 espluguins van posar els diners de la seva butxaca per comprar-la i reformar-la. Vam tenir aquesta iniciativa i primer els caps, que s'hi van posar tots, però després també els pares, i van poder fer l'associació L'Estornell, que va dur a terme finalment la realitat. Ara els actuals socis de l'associació L'Estornell l'han renovat amb un projecte valorat en 300.000 euros que ha estat finançat en part pel fons líder de la Unió Europea. L'han convertit en casa oficial de colònies i per inaugurar-la ha estat un cap de setmana en què la cultura espluguina hi ha estat present, així portant la tradició de la Conca de Barberà, aquí, a l'Alt Pirineu. Com la cercavila dels gegantons neolítics, els grallers i els bastoners de l'Espluga, l'Espluga FM Ràdio en directe i de nit, correfoc dels diables de l'Espluga pels carrers d'aquest nucli pirinenc. L'alegria de tots és que avui en dia, gràcies a un esforç col·lectiu, molta gent ha treballat aquí a Obra Vila, ha donat molt temps de la seva vida aquí a fer tot això possible. Nosaltres, el que puc dir com a president, estic orgullós de tota la gent que ha pogut fer possible això i espero que continuï avançant i que no s'acabi mai el que és Casa Llavasa. Sorprenent que hi hagin sortit idees d'agermanament per part del president del Consell Comarcal de l'Alta Ribagorça, que ens ha proposat això. Durant 3 dècades el projecte ha congregat centenars de persones de l'Espluga de Francolí, ja sigui amb la seva vinculació econòmica o amb la col·laboració voluntària o professional. La majoria no s'han volgut perdre la inauguració de la nova etapa.